Hola a tots, ara aquí tindrem el cas de Miquel Mascaró Grau, que ha tingut un accident. En aquest cas és un accident de treball, dia 10 de febrer, fent feina. L'han dut a l'hospital, causa baixa, dia 19 de febrer, de tenir en compte que és el dia que ha tingut l'accident, però també és un dia que ha anat a fer feina. I se donarà d'alta dia 20. Total de dies de baixa, de dia 11 a dia 20, ambos incloses serien 10, eh? Aquí, dia 11, ha anat a fer feina. Vinga, ara es tracta d'un accident de treball, per tant, hem de cercar la base reguladora diària, 1.400, entre tantra, 46, i ara hem de veure els dies de baixa, que per accident són 10 dies en total, de dia 11 a dia 20. Aquí no se descompten res. I cobrarà el 75% de la base reguladora diària. Per tant, el 75% d'aquest 46 que hem calculat. 35, no? Redondejant. Ara tenim 10 dies que ha estat de baixa per 35 euros, 350 euros de prestació per incapacitat temporal, accident de treball. Aquí, total de la prestació del mes de febrer és 350 euros. Ara, el total de rebut de salari complet de la nòmina del mes de febrer. Recordant que també van a fer feina de su en els 10, 20 dies, i bé, i des 21 als 30, sense estar de baixa, a 40 euros, que serien 1.200 entre 30 dies, el seu sou són 40, ho tenim aquí. I per 10 dies de baixa serien 10 dies de baixa per 35 euros, 350. Total a cobrar del mes de febrer seria la suma de les dues coses. Eh? I tenim que el total de rebut de salari complet de la nòmina el mes de febrer seria 1.150 euros. Eh? I total de la prestació que per accident de treball, 350. Moltes gràcies.